l'objectiu del Nadal que tenim és omplir els carrers de gent, ser atractius també perquè vingui gent d'altres municipis, i vàrem pensar que el millor instrument que teníem, la millor proposta que podíem fer, era generar un al carrer d'hivern. Tenim una edició a l'estiu que és coneguda a tota la comarca, que és coneguda per moltíssimes persones, la ciutat està molt arrelada, Viladecans s'identifica amb el teatre de carrer, i vam pensar que precisament el poder fer un festival de teatre al carrer al Nadal serviria per donar aquesta singularitat a Viladecans, no entrar a competir si tenim més llums o tenim més que altres ciutats, sinó un element que és nostre, que és reconegut, que a més significa que pràcticament qualsevol persona que vingui a Viladecans a aquestes festes, qualsevol dia, qualsevol hora pot trobar activitats per tots els públics, per tothom, i per tant la proposta que fem, que vam fer, és de tenir dos festivals al carrer, un a l'estiu i un altre a Nadal. Viladecans en aquest moment és un referent dintre de la comarca i de l'àrea metropolitana de la aposta cultural, i això acaba d'arrodonir aquesta proposta. Després de molts anys molt complicats, per tant tenim una programació molt plena de coses. Evidentment tenim dues novetats molt grans, una és el Teatre al carrer de Nadal i l'altra és un cap d'any diurn. Per què hem enfocat aquesta novetat? Doncs perquè des de l'estratègia de Viladecans em cuida, des de l'estratègia d'interpel·lar tothom, de que tothom tingui la necessitat que tingui, pugui participar al Nadal, creiem que gent molt gran o nens molt petits, nens i nenes molt petits o gent amb alguna necessitat especial pot gaudir d'un cap d'any al dematí de manera comunitària, tots a la plaça de la Vila, rient, abraçant-nos, i després a casa seva cadascú que faci el seu cap d'any. Creiem que és una novetat molt bonica i que juntament amb el Tió de Nadal, amb el Malgatxem Reial al Cúbic, amb la Cavalgada de Reis, com sempre, amb tota la bateria d'activitats que fan les entitats, el Passebre Vivent, els diorames, els pastorets, tenim compulsada uns dies molt especials que esperem que tothom pugui gaudir de cada dia a Viladecans.